canvi d'escenari més important que s'ha aconseguit en les últimes hores i en els últims dies és l'absència de violència. Volem reiterar quin és el nostre guió de treball d'una manera molt clara. La disposició de l'Ajuntament de Barcelona a escoltar totes les propostes que es plantegin sempre i quan es garanteixi la seguretat de les persones i el compliment de la legalitat. També explicar que els informes que avui tenim damunt de la taula, tant de la propietat com dels propis bombers de Barcelona, són clars pel que fa a l'existència d'un risc evident per a les persones si no s'assegura l'estabilitat de l'edifici i el correcte procés de retirada de la runa. I per aquest motiu demanem també de forma acordada amb els col·lectius que TMB assumeixi la retirada de la runa de l'espai de Can Vies de forma ordenada i professional per tal de garantir que aquests treballs es facin de forma segura i estable. Estem oberts a totes les possibilitats i la possibilitat d'estudiar qualsevol alternativa, fins i tot la de la cessió provisional de l'espai, ja estava sobre la taula, ja hi era aquesta. També el trasllat, també hi havia altres, però aquesta hi era. El que nosaltres estem dient és el següent, parlem de tot, sense cap tipus de problema, però el que nosaltres també hem de tenir clar és que s'ha de fer dins de la legalitat. I això què voldria dir? Doncs que d'entrada que l'entitat presentés un projecte arquitectònic, que es tramitessin totes les llicències d'obres i activitats, vol dir tot això. Si algú ens planteja això, també ha de saber els límits de tot això.